L'Ajuntament de València posarà en marxa un programa de reinserció per a homes maltractadors en col·laboració amb instituts penitenciàries i bonificarà el 100% de les escoles infantils per a fills i filles de víctimes de violència de gènere. Són dos de les 142 mesures que recull el Pla Marc d'Igualtat entre homes i dones 2018-2019 que ha presentat la regidora Isabel Lozano. L'edil també ha anunciat les persones i entitats que rebran demà el reconeixement del consistori pel seu treball en favor de la igualtat i el programa d'activitats d'Igualment Fest, el Festival per a la Igualtat i contra la Violència Masclista, que este dissabte, dia 24, torna per tercer any consecutiu a la plaça de l'Ajuntament. Mostrar la lluita i el compromís contra la violència masclista. Sí que voldria destacar l'acte institucional que l'Ajuntament organitza demà, divendres, a les 12:30 en l'hemicicle, on, com cada any, fem un reconeixement a persones i entitats que s'han destacat en la seva defensa de la igualtat de gènere i en la lluita contra la violència masclista. És la tercera edició d'este festival per la igualtat i contra la violència masclista que organitzem des de la Regidoria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Enguany tindrà lloc el dissabte 24 de novembre en horari de 4 de la vesprada a 10 de la nit. I bueno, la seva missió fonamental és potenciar la igualtat de gènere, la lluita contra les violències masclistes, des d'una perspectiva positiva de celebració dels avanços i de contagi. Volem contagiar a tota la ciutat aquest compromís ferm que tenim per la igualtat entre homes i dones i contra les violències masclistes.